Ja tinc l'edat de començar a pensar sense bolquers, de deixar anar tot de males idees, sense barreres. La desacció, l'accés, la fallonia, la llibertat, que torna boiges les dones bones. I jo sóc una bona dona, tan bona, tan mona, tan blana, tan bleda, tan burra, tan bé. Ja tinc l'edat de fer el que em cal, beure galet, prem el gallet, disparar un tret de vida contra els prestatges de tots els tedis arreglarats, desplanxar les camises, ballar sobre cassoles, convocar Dionís amb rituals perversos, viure al caire dels versos, desfer-me de la prosa, la nosa, ser una altra cosa, la bruixa, l'arpia, la meuca, l'estranya. Qui esperi més de mi que desesperi, perquè ja tinc l'edat. Dedica prou. Dedica prou. Dedica més. Dedica més. Dedica mai. Dedica mai. Dedica sempre. Dedica sempre. De proclamar el que em roda. I de remordiments. Ni gens ni gota.